Estem als Banys Vells de Banyoles, just al backstage, allà on es prepara tota la desfilada que avui tindrem aquí amb la gent de Quest i també la gent de Triops Models. Anem passant, explica'ns una miqueta el funcionament perquè la gent que es veu des de casa pugui saber com funciona el sistema aquest de les desfilades. Bueno, doncs res, més que res estem aquí perquè la gent vegi la nostra col·lecció, col·laborar amb els models aquí a Banyoles. Res, portem tots els noms ja a la roba posats i ara de moment els anem repartint, s'ho posen, es maquillen, s'acaben de pentinar i un cop a punt tots es posaran en fila i aniran sortint un per un. Suposo que a l'hora de preparar aquest tipus de desfilades s'agafen les peces, diguem-ne, més importants, no?, de les botigues, en aquest cas de les botigues Quest. Home, sempre triem la roba que més surt en els catàlegs, coses així, i a part que en els nostres models els hi quedin fantàstics. Més o menys en cada persona, quant de temps ens hi podem estar per fer un bon maquillatge? Un bon maquillatge entre mitja hora i 3/4 d'hora. Segons. Mitja horeta. Entre mitja hora i 3/4 per cada model, per tant això és bastant de temps ja. Suposo que porteu estona ja aquí, no? Sí, des de les 4 de la tarda. Més gent que avui estan aquí als Banys Vells, tenim a més pares de les models de l'escola de Triops Models. Què tal? Bona nit. Bona nit. Avui una nova desfilada, ja per tancar la temporada dels Banys Vells. Suposo que vostès han acompanyat a les seves filles en la majoria o totes les desfilades, no? Sí, a totes. Aquesta introducció en el món de la moda, en el món de la passarel·la, quina valoració en feu? Positiva, molt bé, sí. Sí, de moment sí, estan contentes i bé se'ls hi veu i veu demostren, diríem que sí. Suposo que també hem descobert nous ambients, no?, a partir de les desfilades. A part de nous ambients, el que hem descobert més són noves botigues, nous estils, ens hem posat al dia i hem descobert coses molt interessants. Home, em sembla molt bé, vull dir, és un curs molt complet, vull dir, a nivell de tot, tant tipus que sàpiguen desfilar, com comportar-se, com els han ensenyat molta cosa. Si hi ha alguns pares que ens estan veient i que estan dubtant potser a l'hora de portar les seves filles, o bé les seves filles els hi estan demanant d'anar a una escola d'aquestes característiques, què els hi dirien des del seu punt de vista que ja han passat, no? És una experiència molt maca que jo considero que val la pena que ho passin. Estem amb algunes de les models que aquesta nit també estan aquí als Banys Vells a la desfilada de Quest. És la desfilada per acomiadar aquesta temporada, per tant, com no, que ens facin una mica la valoració del que ha estat tot aquest primer curs a l'escola Triops Models. Què tal, com esteu? Bona nit. Molt bé, a mi m'ha agradat molt perquè sempre he volgut fer això i m'ha agradat molt poder-ho fer. Suposo que heu fet moltes desfilades al llarg d'aquest any i hem estat presents també des de la Digital Hits. Algunes estan en discoteques, algunes també aquí als Banys Vells. Quina de les moltes desfilades és aquella que us quedarà a la memòria, almenys d'aquest últim any? Jo crec que totes, perquè totes han sigut especials per nosaltres, perquè estar juntes, no sé, ens apoyem entre nosaltres i ens agrada molt això. És una bona experiència, no?, tant per compartir com per també anar-se introduint en el món de la moda, no? Sí, ens hem passat molt bé, és un somni que s'ha fet realitat i que sé que tinc unes altres amigues que ens apoyarem en totes les passarel·les que fem i que ens hem passat molt bé juntes. Hem rigut molt bé tot. A més, també a part de la moda heu anat descobrint altres aspectes com és el maquillatge, també la posada en escena, també alguna coreografia amb la Yolanda, la professora d'aquesta matèria. Suposo que també és bo que a part de la moda també es vagin descobrint aquest tipus de continguts, no? Sí, perquè la moda no només és saber desfilar, sinó també saber-te en un dia maquillar, pentinar, vestir-te i anar sempre que tu et sentis bé amb el teu cos. Jo per mi ha sigut un curs molt complet. La veritat no m'imaginava que el món de la moda es desenvolupava tot el que he arribat a aprendre i el que em falta, però la veritat ho trobo molt interessant.
Perfecte. Heu tingut també experiències en discoteques, heu estat a diverses desfilades que s'han fet tant aquí, en aquest ambient, com també el que estava dient a discoteques. Aquestes experiències, aquests nous punts de vista, també suposo que són bones, no? Experiències d'aquest tipus d'introducció en el món de la moda. Bueno, jo trobo que des del moment que comences i t'apuntes en un curs, sigui desfilar o desfilar, te fa il·lusió. El que lògicament poder en una discoteca doncs la gent va més a lo que va, inclús poder com un dia com avui aquí al Banys Vells la gent també ve a mirar, és més tipus desfilada, no? Però trobo que bueno, tot és interessant i és el que t'he dit, que des del moment que et diuen vols venir aquí, doncs si et fa il·lusió i és el que busques hi vas. Doncs me quedo amb el bo que ha sigut les desfilades, conèixer molta gent, passar-m'ho sobretot molt bé i també vam estar desfilant a TV3 i va ser la desfilada que més m'ha agradat. Aquella va ser la que principalment t'ha quedat més de les que heu anat fent, no? Perquè heu fet moltes desfilades, tant a Figueres, amb discoteques, també aquí als Banys Vells i aquesta que ens comentaves de TV3. D'aquestes desfilades, quina és la que et quedarà sempre a la memòria d'aquest curs, Suposo que com a totes, la primera, la que estàs més nerviosa, la que no saps com ho faràs, què t'esperes, I llavors suposo que un cop ja entres a l'escena, els nervis marxen o encara hi segueixen siguent? No es treuen pas. I segueixen? La segona. Més parts de l'escola Trios Models també ha estat el maquillatge, la posada en escena. En quant al maquillatge, quina és la valoració que en feu també de que hàgiu après tantes coses i tants coneixements davant de sortir amb una desfilada d'aquestes característiques? Aviam, la meva valoració està molt i molt bé. A mi m'ha agradat molt. També hi ha hagut el de peluqueria, protocol, nutrició, molt i molt bé. Ens comentaven que estar a l'escola de Trios Models ha sigut com un somni que s'ha fet realitat per algunes de les vostres companyes. És el cas també teu de que el somni havia sigut sempre estar en una escola de models i també en una desfilada. Suposo que s'ha fet en part, diguem-ne, realitat, no? Home, sí que s'ha fet realitat. No tothom ho fa, això, no? És més l'experiència nova i així ningú ho fa i dius, bueno, soc privilegiada, no? No sé, a mi m'ha agradat moltíssim, això està claríssim. És el final de la temporada, projectes de cares a la següent, coses futures que tingueu en ment ja en el món de les desfilades o en el món de la moda en general? Home, ara ja en principi ja tenim el nostre book fet cada una, a partir d'aquí es crea la pàgina web, suposo que la Tere i tota la gent organitzadora té plans per a totes nosaltres i l'any que ve seguim un curs de perfeccionament i moltes desfilades. Molt bé, des del punt de vista de la part més important, evidentment, de les desfilades, les models que han estat en aquest primer curs de l'escola Trios Models.